Què ens passa amb la vulnerabilitat? La tenim satanitzada. Volem fer veure que tothom pensi que les coses tampoc no ens afecten tant, que som superforts, que no ens equivoquem, que som els millors amb allò que fem, que som segurs, que som valents, etc. No? És com si mostrant que no som vulnerables aconseguíssim més admiració dels altres, potser que els amics vulguin estar més amb nosaltres, que a la feina se'ns tingui més ben vistos, que si estem venent un producte, doncs vendre més. Si no sóc vulnerable, significa que sóc millor, que sóc més admirable, més fort, que valc més, no? D'alguna forma. Això és el que se'ns ha fet pensar. Hi ha opinió personal, m'imagino que per una educació molt de mostra't fort i que no et trepitgin, no? Justament s'està veient que és el contrari. Quan una persona mostra la seva vulnerabilitat, mostra que les coses li afecten, mostra que hi ha coses que li fan por, que hi ha coses que no les porta tan bé, que hi ha moments que flaqueja, el que aconseguim és generar empatia amb les altres persones, generar confiança, mostrar-nos més pròxims, que vulguin estar més amb nosaltres, que vulguin compartir, se senten els altres, no? O nosaltres, més identificats amb aquella gent que es mostra més real. Quin és el significat de vulnerabilitat? Vulnerabilitat significa ser susceptible a que les coses ens afectin tant físicament com psicològicament. Per tant, és quasi una capacitat impossible de no tenir-la, no? Com a ésser humà. Si jo no sóc susceptible a allò físic que em passi o allò mental o psicològic que em passi, no seríem humans, no? Així que ho fem al revés. Intentem mostrar-nos el menys humans possible perquè els altres em vulguin, em respectin, no em facin mal, em tinguin en consideració, en comptes de dir, doncs, vaig a mostrar-me el més humana possible, perquè és la meva veritat, a més, no? Perquè és el que és real i perquè d'aquesta forma els altres connectaran més amb mi. Tant fa a nivell que us ho plantegeu, tant si és laboral, com si és amb amistats, com si és familiar, com si és per vendre, etc. No? Per tant, justament el que fa que més persones vulguin estar amb nosaltres, més persones se sentin identificades, és mostrar la vulnerabilitat, que és quasi igual a mostrar humanitat que a la inversa, no? Imagineu un exemple, dues persones que venen a fer una ponència, no? Una xerrada. I un d'ells, i sense jutjar, o sigui, cadascú fa les coses com vol. Estic parlant del que normalment ens arriba. El primer d'ells es mostra, doncs, fred, no? Imaginem un home d'aquests durs. Puja en silenci a dalt de la tarima, no? Els altres allà amb les cadires esperant a que parli, no? I, bueno, es mostra distant, es mostra fort, es mostra segur, es mostra, no sé, implacable, no? Per dir-ho d'alguna manera. Està bé, no ens generarà, no té per què generar-nos res negatiu, no? El veurem com una figura una mica inalcançable, no? I com algú, ostres, és probable que ens transmeti admiració. Ara imaginem que el segon ponent, només començar a l'entrar, doncs diu que el disculpem per si s'equivoca, per si es queda en blanc, perquè està nerviós, però que ho farà doncs, el millor possible i que espera que ho entenguem, no? Si en algun moment es perd. Què us genera això? Almenys, no es pot parlar per tothom, no? Però jo crec que normalment el que ens genera és que fins i tot et cau com bé, no? Que empatitzes, que ho entens, perquè segurament si jo estigués allà parlant davant de, no sé, 200 persones, també podria estar nerviosa, també podria estar preocupada per si em quedo en blanc, també seria algo que em podria passar, no? Per tant, mostrar-nos vulnerables, el que generarà en aquell moment en mi serà justament el contrari. Serà proximitat, serà empatia, serà fins i tot
confiança em vindrà de gust estar amb aquella persona, no? Per què si els altres quan mostren la seva vulnerabilitat a mi em genera humanitat i em genera proximitat, per què ens pensem que si ho fem nosaltres, els altres ens jutjaran, ens criticaran, no voldran saber de nosaltres, ens tractaran malament, ens trepitjaran. Per què, no? Perquè no ens podem permetre mostrar doncs, les nostres debilitats o quan alguna cosa no ens va tan bé o quan no estic tan segura, etc. No? A mi també m'ha passat el mateix, no? És com pots, si tu estàs venent que generes seguretat i confiança en els altres perquè superin les seves pors, no pots, Gemma, permetre mai a la vida que et vegin en cap moment insegura, que et vegin que tens alguna por, que et vegin que hi ha alguna cosa que et preocupa, etc. No? O sigui, és justament al revés. No vendré una cosa que no he viscut, que no he passat i que no he sentit. Per mi seria incoherent ser una persona que no ha patit una por en la seva vida i està parlant de què fer si tens por, no? Per tant, i cada vegada ho veiem més, que la gent justament es dedica a allò que ha patit perquè és del que ha après, i és lo lògic, no? És justament al revés del que s'havia fet fins ara, que era sempre mostrar que jo allò, doncs, a mi no m'afecta per res, no ho he viscut mai, soc superforta en aquest tema i per això te'l puc oferir, te'l puc vendre. I ara veiem que és a la inversa, no? Jo no sé si us ha passat, però els anuncis d'antiarrugues, per exemple, no? Que et surt una noia de 25 anys que dius, molt bé, estàs guapíssima i estupenda, però no sé quin sentit té que em venguis una crema antiarrugues. Posa'm un anunci on te surti una dona de 75 anys estupenda que tindrà arrugues, però menys de les que podria tenir, i tindré interès per saber on te venen aquella crema, no? Per tant, plantegeu-vos si esteu en un moment de dir estic com lluitant, com fent veure que no sóc, com fent veure que no sento, com fent veure que no m'afecta no sé què, perquè els altres em vulguin més, em creguin més, no marxin, no? Quan justament ha de ser al revés, no? Què passa si mostro la meva vulnerabilitat? Què és el pitjor que pot passar? Doncs si hi ha algú que això no ho accepta, doncs serà algú que no pot viure amb la meva veritat, no? I quin sentit té estar fent veure sempre que som qui no som per por de que algú o que la societat o que qui sigui ens pugui jutjar o ens pugui rebutjar? Quan ja us dic, proveu-ho perquè és a la inversa i quan no té sentit, no? No hi ha persones valentes que no hagin patit per pors, perquè si no, no serien valents, simplement no ho han patit. I, per tant, tot allò que us fa vulnerables, us fa humans, us fa propers, prova a acostar-te al teu amic i explicar-li tota aquella part interna teva que no sap de tu, dels teus mal moments, de les teves preocupacions, que de vegades això veus, no? Moltes amistats que realment no s'han acabat d'explicar mai les coses dures que passen, no? Només es mostren el hi-ha i, lògicament, no arribes a la mateixa connexió, no? Bueno, simplement això, que us feu la reflexió de si estic mostrant una cara que no és per por que els altres no em vulguin, per què vull una admiració o una acceptació irreal perquè no m'estic mostrant tal com sóc, i què passa si em mostro vulnerable i mostro les meves debilitats. Poseu a prova. I bueno, si us ha agradat, doncs, com sempre, trobareu més informació a gemapallas.com. Si voleu fer un comentari aquí a aquest mateix vídeo, compartir, un like, un dislike, el que sigui. I fins la pròxima. Adeu!